Bé, bon dia. Comencem, si vos pareix, la segona sessió de la jornada d'avui. Com hem pogut comprovar, el personatge Sánchez Guarner és un personatge molt ric en matisos i també en temes que es poden tractar. Hem pogut abordar aspectes relacionats amb la història de la llengua, amb professors com el professor Furió i també el professor Nicolàs, que acaba d'actuar també ara. Hem parlat també sobre el vincle de Sánchez Guarner amb l'ensenyament, a través de la ponència de Carme Agulló. Hem tractat també Sánchez Guarner amb els seus vincles amb l'onomàstica i especialment amb la dialectologia, de la mà d'Emili Casanova i també de la mà de Ramon Sistac, sobretot també pensant en tot allò que ens obria també parlar de dialectologia al costat de parlar també d'aspectes relacionats amb la sociolingüística i els factors d'identificació amb la llengua. En aquest sentit també hem pogut observar també les reflexions d'Abelar Saragossa al voltant de l'ideari valencianista de Sánchez Guarner. Hem vist també tot allò que comportava la tasca de Sánchez Guarner en relació amb el món de la cultura a través de les ponències de Daniel Climent i d'Alfons Llorenç. Sánchez Guarner, evidentment, com a persona vinculada a l'àmbit universitari també ha estat tractat per Santi Cortés i finalment també Sánchez Guarner també ha participat en el que és la projecció d'escriptors i escriptores i també ens ha aportat molt de material a través dels seus dietaris. En aquest cas, les intervencions de Carme Manuel i Maria Àngels Francès també ens han aportat molta llum en aquest sentit. Però encara queda més matèria per a parlar de Sánchez Guarner. Evidentment, n'hi ha una que és molt sucosa i que en aquesta segona sessió de la jornada abordarem, que és el tema de la gramàtica. I segurament és un dels temes més apassionants per tot allò que comporta el fet de parlar del model lingüístic i quin és el model més adequat per als valencians i quin tipus de relació té això amb el model que en un principi va projectar Pompeu Fabra. Per a dur a terme aquesta reflexió tenim dues persones que crec que estan molt qualificades, tal com ara també faré veure a través del seu currículum. Es tracta de la professora Mar Massanell i del professor Jordi Ginebra. En primer lloc intervindrà la professora Mar Massanell, que ens parlarà sobre Sánchez Guarner i el fablisme fonètic i lèxic. Mar Massanell és professora titular del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona i també és membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Ella s'ha dedicat a diferents àmbits en l'àmbit de la recerca i també de la docència, però jo destacaria tres àmbits que també estan relacionats, en certa manera, amb la seva ponència. És la lingüística diacrònica, la geolingüística i la llengua estàndard. Pel que fa a la lingüística diacrònica, destacaria un llibre que ha aparegut molt recentment, que d'alguna manera vaig tenir l'oportunitat de ressenyar, amb molt de gust, i que va posar de manifest la competència com a investigadora que té. Es diu No más romasa sinó l'honestat, rere la petja d'una innovació lingüística en el pas del català antic al modern. És a dir, que perfectament domina no només la llengua antiga, sinó també la llengua actual i, evidentment, també tot el panorama de la dialectologia. I parlant de dialectologia, també cal dir-ho, és la coautora, juntament amb Joan Beny, del llibre Dialectologia catalana, aproximació pràctica als parlants catalans, que qualsevol estudiant de filologia catalana té com a manual de referència en l'assignatura de dialectologia. Al costat d'això, també s'ha dedicat a parlar o a estudiar
àrees dialectals, com ara el nord-occidental, i un altre llibre també que ens dona molta llum pel que fa als processos d'anivellament lingüístic, que és el llibre Manteniment i transformació dels paradigmes verbals en el català nord-occidental del Tomban de Segle. Aquestes aportacions poden completar també amb una altra obra d'ella, que ara estaria més enfocada en el cas de la llengua estàndard, que és permeabilitat del català nord-occidental a l'estàndard mediàtic i educatiu, el cas de l'Alt Urgell. Bé, per tot això, és evident que la professora Mar Massanell és una persona molt competent per a parlar-nos de Sánchez Guarner i el fabrisme fonètic i lèxic. I doncs ara el que volem és escoltar-la a ella. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta... Perdó, deia que moltes gràcies per aquesta presentació i intento obrir el PowerPoint, a veure. Sí? Ara sí? Es veu? D'acord. Doncs bé, en primer lloc vull començar per donar les gràcies als organitzadors d'aquesta trobada acadèmica per haver tingut la gentilesa de convidar-me. Em fa molta il·lusió de ser aquí. Un dels objectius del simposi Manuel Sánchez Guarner és l'anàlisi de les orientacions lingüístiques contingudes en la seva gramàtica valenciana de 1950, reeditada el 1993 per Antoni Ferrando amb un estudi preliminar, un apèndix documental i la llista d'esmenes i addicions que Sánchez Guarner havia anat anotant en el seu exemplar de treball. La importància que havia de tenir aquesta obra va ser percebuda immediatament per Francesc de Borja Moll, que, en el pròleg que hi va escriure, proclama que la gramàtica valenciana de Sánchez Guarner inaugura una època nova en la lingüística valenciana i representa la codificació d'un criteri cultural i patriòtic que, deduït científicament per la lingüística, té també les més profundes raons històriques. També Antoni Maria Badia i Margarit, en la gramàtica catalana de 1962, valorava molt elogiosament la ciència filològica de Sánchez Guarner i la postura que aquest havia adoptat respecte de la normativa fabriana. Així, després de reconèixer que el autor demuestra un vasto conocimiento de las hablas vivas valencianas y de la lengua clásica, Badia i Margarit considera que la posició de Sánchez Guarner representa la adecuación del valenciano a la doctrina gramatical del institut en un grado de superación de lo más específicamente dialectal. Posteriorment, la rellevància de la gramàtica valenciana de Sánchez Guarner ha estat assenyalada en diversos treballs d'història de la lingüística, com Gramàtica i lexicografia catalanes d'Albert Rico i Joan Solà, les gramàtiques normatives valencianes i balears del segle XX de Sebastià Bonet, Un segle de lingüística catalana de Joan Julià i Munner i Fabra Moll i Sánchez Guarner, la construcció d'una llengua moderna de cultura des de la diversitat, d'Antoni Ferrando, un llibre fonamental per a valorar la rellevància de Sánchez Guarner i també la de Moll en l'adaptació, la propagació i el triomf del fabrisme al País Valencià i a les Illes Balears, respectivament. I és que Sánchez Guarner va tenir un paper molt destacat en la implantació al País Valencià de la doctrina proposada per Pompeu Fabra per a la normativització de la llengua catalana. L'abril de 1968, Sánchez Guarner va publicar un article a Serra d'Or titulat justament La implantació del fabrisme al País Valencià, en què afirma que, gràcies a les normes de Castelló, de les quals Sánchez Guarner era un dels signants, a la divulgació que feu Carles Salvador de la doctrina de Fabra i a la tasca dels gramàtics valencians posteriors, com Josep Giner o Enric Valor, entre els quals cal comptar, evidentment, Sánchez Guarner mateix, els valencians tenen a llur abast una doctrina gramatical prou sistematitzada, fonamentada rigorosament en la pauta fabrista. No és estrany, doncs, que en aquest article a Serra d'Or, Sánchez Guarner recordi les paraules que el 1918 Fabra va adreçar a través de la revista Nostra Parla als escriptors valencians, de la mateixa manera que uns anys abans les havia escollides com a lema per encapçalar la seva gramàtica valenciana. Mestre Fabra escriví, ho escoltarem amb la veu de Fabra mateix. Nosaltres, catalans, no desitjaríem altra cosa
sinó que emprenguéssiu una obra de forta depuració del vostre idioma, encara que no us preocupéssiu gens d'acostar-vos al nostre català, que tractéssiu de descastellanitzar el valencià i de redreçar-lo i d'enriquir-lo, procurant acostar-lo al valencià dels vostres grans escriptors medievals. Així, tot fent una obra purament valencianista, us trobaríeu d'haver fet una obra catalanista. Sàvies paraules valora Sanchis Guarner, plenes de seny i d'habilitat tàctica que alliberen els valencians de la sensació d'ésser subordinats. En aquest simposi, a mi em correspon de referir-me, a partir del contingut de la gramàtica valenciana de 1950, a la posició de Sanchis Guarner respecte del fabrisme en dos àmbits, la fonètica i el lèxic. Deixeu-me precisar que fer aquesta operació té sentit des d'una concepció del fabrisme que no té res a veure amb seguir a ulls clucs les propostes del mestre, sinó amb un fabrisme que, impregnat dels criteris científics de Fabra, contribueix a la normativització a partir del coneixement profund de la llengua antiga, d'una banda, i de les parles vives de l'altra, i que és sobre aquest coneixement i sobre una base filològica i lingüística ferma, com la que tenia Sanchis Guarner, que vesteix propostes per a la llengua. Propostes que a voltes coincideixen plenament amb les de Fabra, que en altres ocasions les matisen, que puntualment les contradiuen i que molt sovint les amplien. I cal dir que és justament aquesta tasca ben feta d'adaptació de la doctrina fabrista la que en podia garantir millor l'acceptació i la implantació al País Valencià. Aquí és pertinent de citar el que diu Sanchis Guarner en la introducció de la seva gramàtica. La unitat absoluta de la llengua de Catalunya, València i Mallorca és més bé un punt d'arribada que no pas un punt de partida, i així poden cabre dins una gramàtica valenciana certes particularitats idiomàtiques regionals, sempre però que responguen a una autèntica tradició lingüística indígena i no es tracte de vulgarismes del parlar oral. Començo pel primer àmbit que he anunciat, la fonètica, que és també el que faré més atenció per l'abundor de materials. Posaré en relació la part de fonètica i d'ortografia de la gramàtica valenciana amb les normes ortoèpiques contingudes en la introducció de la gramàtica catalana de Fabra, prenent el text de la setena i darrera edició de 1933, reproduïda en facsímil al 1995 per l'Institut d'Estudis Catalans, amb una nota preliminar que n'explicita el caràcter normatiu que, de facto, tota la societat li havia reconegut. Cal dir d'entrada que hi ha una diferència substancial entre el tractament que es dona a la fonètica en la gramàtica catalana de Fabra i en la gramàtica valenciana de Sanchis Guarner, tant per l'extensió molt superior que se li assigna en aquesta segona obra, com pel relleu que el fet de dedicar-li un capítol independent li confereix. Aquesta disparitat s'explica per la diferència d'objectius d'ambdues gramàtiques. La de Fabra es va publicar per primer cop el 1918, l'any següent de l'aparició del Diccionari Ortogràfic, encapçalat per una exposició de l'ortografia catalana segons el sistema de l'Institut d'Estudis Catalans, que actualitzava i ampliava les normes ortogràfiques de 1913. Per això, a la gramàtica de 1918, les normes ortogràfiques i les consideracions ortoèpiques que duen aparellades es consideren un aspecte introductori que no forma part pròpiament del contingut de la gramàtica, centrat en la morfosintaxi, que era el que es codificava de nou en aquell moment. D'altra banda, la diferència d'extensió i de grau d'aprofundiment també s'explica per la voluntat de Sanchis Guarner de descriure els parlars valencians, pel valor que té la descripció en si mateixa, però sobretot perquè aquesta descripció era necessària per a la prescripció, és a dir, era la base per a fonamentar la norma. Aquesta voluntat descriptiva, en canvi, no es troba en la gramàtica de Fabra, orientada més directament a prescriure. Després de buidar les recomanacions ortoèpiques d'una gramàtica i de l'altra i de contrastar-les, les he organitzades en dos grups. En el primer hi he posat aquells aspectes de fonètica a què es refereixen tant Fabra com Sanchis Guarner. El timbre de les es tòniques, les vocals i u àtones seguides d'una altra vocal, els grups intervocàlics GL i BL, la fricativa prepalatal sorda intervocàlica i final, la prepalatal sorda en posició inicial i postconsonàntica, la prepalatal sonora,
la S sorda i la S sonora, el grup consonàntic representat per X, la fricativa labiodental sonora, les laterals geminades representades per L geminada, les laterals geminades representades per TLL o TL, els grups finals de nasal o líquida mesoclusiva, els grups heterosil·làbics MT i MPT, els grups heterosil·làbics GN i CN, la ròtica final i la sonorització de sibilants finals per fonètica sintàctica. En l'altre grup hi ha classificat les normes ortoèpiques de Sanchis-Guarner que no es relacionen amb prescripcions fonètiques fabrianes de la gramàtica de 1918. El diftong OU, les vocals àtones amb els subapartats palatalització de la A final àtona, velarització de la A final àtona, harmonia vocàlica, obertura de E inicial travada per nasal o sibilant, tancament de E pretònica en contacte amb consonant palatal, dissimilació de Is, pèrdua de I en hiat, diftongació de la O àtona inicial, tancament contextual de la O pretònica i, continuant amb els apartats, l'emmudiment de la dental sonora intervocàlica, la palatalització contextual de la sibilant alveolar, la palatalització de la inicial, l'absorció de la velar sonora en contacte amb U o vau, la pronúncia amb iot de io, ia, ias i iau i la realització fricativa de la sibilant alveolar sonora del sufix itzà. No us espanteu, que ja sé que no puc pas referir-me a tots aquests aspectes en el temps de què disposo. N'he triat només alguns, doncs, per oferir-vos un tast del tarannà de Sanchis-Guarner com a prescriptor ortoèpic. De tota manera, els he volgut enumerar perquè, si en deixo de banda algun que us interessi especialment, puguem parlar-ne en l'estona reservada per al col·loqui. Els aspectes que he triat són, de la primera llista, els punts 6, 9 i 11, de la segona, els apartats 3 i 9. Comencem, doncs, amb la prepalatal sonora. Fabra, en referir-se a la prepalatal sonora representada en l'escriptura per J o per G davant de E o I, la vincula inicialment a una articulació de tipus fricatiu, però després esmente que en valencià la realització característica és la fricada, que interpreta com el manteniment d'un estadi lingüístic esdevingut arcaic a la resta de territoris. Fins i tot esmente l'ensordiment que s'hi produeix en valencià central, però no entra a fer-ne cap valoració. Aquest capteniment pot sorprendre'ns si el contrastem amb un dels paràgrafs que Fabra dedica a la prepalatal sonora representada per TJ o per TG davant de E o I, de naturalesa africada a quasi la totalitat del domini lingüístic, en què inclou aquesta norma ortoèpica. És freqüent a Barcelona la substitució de l'africada sonora per l'africada sorda, pronunciant-se viatge, sutja, etc., com si fossin escrits viatge, sutja, etc. És una pronunciació que cal evitar. A València, aquesta pronunciació, pròpia de la capital i la seva comarca, ha donat lloc a grafies com viatge, metge, amb CH. La condemna que fa Fabra dels ensordiments de l'africada prepalatal sonora del barceloní és clara i contundent. Hàbilment, però, col·loqui aquesta norma precedint la referència a la pronúncia ensordida del valencià central, que, com és ben sabut, té un abast molt més ampli que la barcelonina. Podem suposar que Fabra no deu tenir una opinió gaire diferent dels ensordiments del valencià de la que ha expressat per al barceloní, però possiblement considere, amb bona estratègia, que la condemna d'aquestes realitzacions és millor que es faci des del País Valencià mateix. Sanchis-Guarner, en un apartat que titula La J i la TJ, escriu que en valencià no hi ha més que un fonema prepalatal sonor, el qual té una articulació africada, cosa que exemplifica amb la pronúncia de mots en què aquest es troba en posició inicial, com jove, postconsonàntica, com marge, i intervocàlica, com fregir, fetge. També descriu la realització fricativa intervocàlica pròpia d'alguns parlars valencians septentrionals del tipus freigir, feige, sense fer-ne cap valoració de tipus ortoèpic. Sanchis-Guarner sí que condemna, en canvi, i ho fa sense pal·liatius, la realització ensordida de la prepalatal sonora en la línia de la valoració negativa que hem vist des que Fabra feia dels ensordiments del barceloní. Els arguments que utilitza són dos.
D'una banda, el fet que l'ensordiment comporta un empobriment de la llengua, atès que se'n redueix l'inventari fonemàtic, i de l'altra, el fet que la realització no ensordida és majoritària al País Valencià i encara més majoritària si es té en compte el conjunt del domini lingüístic. El parlar apitxat careix del fonema prepalatal sonor i pronuncia amb el so de x sorda els mots que a les altres comarques valencianes són pronunciats amb la sonora g. Cal bandejar de la pronunciació culta aquest empobriment de la fonètica valenciana i esforçar-se a mantenir la distinció entre x i tx sordes i j i tj sonores, segons es fa en la major part de la regió valenciana, a Catalunya, les Balears, el Rosselló i Alguer. Passo ara a l'apartat de la fricativa labiodental sonora. Fabra insinua tímidament, perquè devia intuir que fer tan ferm és una proposta que hauria generat moltes resistències, que fora bo de reimplantar el fonema fricatiu labiodental sonor. Seria una cosa indubtablement dificilíssima, però que caldria potser intentar el restabliment de la pronunciació labiodental de la V, vivent encara en una gran part del domini català. Sanchis Guarner, en referència al País Valencià, escriu: la V valenciana és com la balear i tarragonina, idèntica a la del francès vi, italià vita, etc. La V és un fonema que s'articula amb claredat, distingint-lo de la B a la major part de la regió valenciana i que convé conservar-lo també en la pronunciació culta valenciana. En canvi, es careix del so de V labiodental a les comarques de Morella i l'Alt Maestrat, als pobles de la rodalia d'Onda i a la zona del parlar apitxat, igual que ocorre en quasi tota Catalunya i el Rosselló i en el castellà. La postura de Sanchis Guarner és coherent amb la de Fabra, però cal dir que s'expressa amb més determinació, possiblement pel grau divers d'implantació del betacisme entre Catalunya i el País Valencià. Així, a diferència de Catalunya, al País Valencià la pronúncia amb V és la majoritària. D'altra banda, la clapa betacista més gran al País Valencià és la del parlar apitxat, que Sanchis Guarner descarta com a model per al valencià culte en la introducció de la seva gramàtica. Els arguments que sustenten la posició a favor de l'expansió de la labiodental sonora en la pronúncia culta són els que es dedueixen de les al·lusions que fa Sanchis Guarner a la pervivència d'aquest fonema en diversos territoris del domini lingüístic català i a la seva existència en altres llengües romàniques prestigioses com el francès o l'italià. I si tenim en compte que la tasca de normativització del català va ser concebuda fonamentalment com una tasca de descastellanització, no deu ser de vegades el recordatori que s'hi inclou del fet que el castellà és betacista. Expandir la labiodental sonora és una manera més de diferenciar-se'n. Salto a les laterals geminades. Fabra al·ludeix a l'existència d'una lateral palatal geminada representada per la grafia TLL i atribueix aquesta pronúncia a una assimilació de la dental implosiva a la consonant següent, de manera anàloga al que s'esdevé en els grups gràfics TM, TN i TL. Aquest darrer, que és el que ens interessa ara, l'exemplifica amb tres mots. D'una banda, els hel·lenismes al·les i al·lètic, i, de l'altra, l'antropònim rollà, que és la versió catalana al costat de rotllà, del nom d'un personatge llegendari, el protagonista de la famosa Chanson de Roland, que, en l'imaginari popular valencià, és el responsable de l'esvoranc anomenat el Portell en la silueta del Puig Campana, a la Marina Baixa, segons explica la llegenda coneguda com la coltellada de Rollà. En la gramàtica de Fabra, doncs, no hi ha cap esment a les realitzacions amb lateral geminada alveolar i no pas palatal de mots patrimonials com espatla, vetla o amel·la. Sanchis Guarner, però, no pot pas obviar-les, atès que són les pròpies del País Valencià i de la resta de dialectes consecutius. Aplicant llavors a la realitat valenciana els criteris ortogràfics i ortoèpics fabrians, pren TL com a representació d'aquesta geminada alveolar, coincidint amb la grafia dels hel·lenismes i amb la que empra Fabra mateix en rotlà,
que és coherent amb la TLL de les formes geminades palatals. Val a dir que aquesta proposta sistematitza un aspecte que no havia quedat recollit a les normes de Castelló signades el 21 de desembre de 1932 i fetes públiques el 1933 en el vocabulari ortogràfic valencià de Carles Salvador, cosa que explica que en aquest convisquin les formes armela, armelé, amb vela simple, molle, mollura, amb vela geminada i vetllà, vetllada, vetllador, amb el nexe TLL. A més de les normes ortoèpiques a què m'he referit fins ara, en què he procurat de relacionar les formulacions de Sanchis-Guarner amb les de Fabra, hi ha en la gramàtica valenciana, com he avançat, una sèrie de recomanacions de pronúncia que no es poden posar en relació amb propostes fabrianes de la gramàtica catalana, atès que els fenòmens que les motiven no hi són tractats. És en aquests casos en què es fa més evident que Sanchis-Guarner contribueix a fer el que Fabra demanava als autors valencians, és a dir, que establissin ells el model servant en ment dos criteris, la necessitat de depuració de l'idioma i la conveniència d'atensar-se a la llengua clàssica medieval. Començo per l'emmudiment de la dental sonora intervocàlica. Sanchis-Guarner en distingeix tres casos que són de més abast geogràfic a menys, l'emmudiment en la terminació ada, l'emmudiment en la terminació adó i l'emmudiment de la resta de des intervocàliques. La valoració que en fa des del punt de vista ortoèpic és diferent en tots tres casos i reposa sobretot en l'extensió geogràfica del fenomen. Així, quant a les terminacions derivades de les llatines ata i atore, Sanchis-Guarner proposa la norma següent amb una formulació més matisada que no pas taxativa, com sol fer Fabra també en els casos en què la proposta no li sembla inapel·lable. Pot admetre's en la pronunciació normal l'omissió de la D intervocàlica de la terminació ada i el seu plural, però és menys tolerable tal omissió en el sufix adó i en els seus femení i plurals. I com a exemple es posa cunyà, cunyaes, vegà, vegaes, per als quals només ofereix la transcripció sense dental, i afegeix, però és millor pronunciar caçador i no caçaor, regadora i no regaora, mocadors i no mocaors, llauradores i no llauraores. Sí que és taxatiu, en canvi, en la condemna de la resta d'emmudiments de la dental sonora intervocàlica. Cal reaccionar front a aquesta tendència general en tota la regió valenciana i que es troba principalment accentuada a la Foia de Xixona, Horta d'Alacant i Camp d'Elx, i així s'ha de dir cadena i no caena, madur i no maur, marcida i no marcia. Són així mateix inadmissibles les rimes amb supressió d'eixader fora de la poesia de tipus popular. Aquesta regulació en 3 graus de la norma sobre l'emmudiment de la dental sonora intervocàlica i en particular el fet d'admetre-la per a la terminació ada devia ser un punt important del model de Sanchis-Guarner. Així, en un apartat que titula Transcripció fonètica de textos moderns, en què aplica les normes ortoèpiques a 3 textos, un de literari, un de didàctic i un altre que qualifica de prosa popular, malgrat la brevetat de les mostres, entre 4 i 8 ratlles, en totes 3 hi surt exemplificat el fenomen. En la prosa de creació literària de Josep Sans Moya, amb el mot rosada transcrit rosà. En la prosa didàctica de Felip Mateu i Llopis, amb les transcripcions inhabitaes i lligaes de inhabitades i lligades, i en la prosa popular castellonenca de Josep Pasqual Tirado, amb els mots rodejada i passades transcrits com a rodejar i passaes. En aquest darrer text, a més, hi surt descucadora transcrit com a descucaora, és a dir, amb emmudiment de la dental del sufixador, cal creure que pel caràcter popular atribuït a aquesta prosa. I com a darrer aspecte passo a la realització de la sibilant del sufix itzà.
Sanchis Guarner, en descriure la distribució en valencià de l'africà d'alveolar sonora, afirma que existeix en poques paraules valencianes populars, per tal com només hi compareix en els numerals 12, 13, 16 i en certes paraules àrabs com a resultat de l'assimilació de l'article, com són atzavara, atzembla, atzeneta, atzúbia, atzuara i en alguns pocs casos més com batzoles, butza, guitza, etc. Tot seguit, es refereix al cas particular del sufix que la normativització ortogràfica va fixar com a itzà, grafia que defensa aparellada, però, a una pronúncia de la sibilant com a fricativa alveolar sonora. Convé molt també representar amb la grafia teseta els resultats del sufix verbal itzein, com civilitzar, generalitzar, etc., i de tse àrab intervocàlic, com agutzil, magatzem, etc., grafia erudita molt ajustada a l'etimologia, encara que aquesta pràctica topa amb certa resistència de molts escriptors valencians que solen preferir escriure simplement S en tals mots, seguint la pronunciació popular d'eixes paraules que són articulades amb sibilant alveolar fricativa sonora, civilitzar, generalitzar, aguasil, almagazen, etc., si bé aquesta pràctica no és absolutament condemnable. De fet, Sanchis Guarner se'n serveix almenys en una ocasió en la gramàtica valenciana mateix, quan escriu aguasil i almagazen al costat de cosa i posar com a exemples de la representació del fonema de S sonora valenciana amb la grafia S sola entre vocals. Ja no diré res més de la fonètica i esmerçaré els minuts que em queden en alguna petita qüestió lèxica. Atès que el lèxic no constitueix una part específica dels continguts de les obres gramaticals, per a referir-m'hi espigolaré alguns dels usos de Sanchis Guarner en la gramàtica valenciana i prendré com a corpus lexicogràfic fabrià de referència la primera edició del Diccionari General de la Llengua Catalana de 1932, llavors vigent, al qual em referiré com a Diccionari Fabra. La primera constatació, que és una obvietat, és que en l'exemplificació de les normes de la gramàtica valenciana es troben sovint tant formes lèxiques característicament valencianes com topònims del País Valencià. Aquest fet és esperable i, naturalment, desitjable en una gramàtica que va adreçada als parlants d'aquest territori. I n'hi ha prou per a constatar-ho que reprenguem el darrer aspecte a què m'he referit i fem memòria dels exemples que l'il·lustraven. D'una banda hi havia batzoles, que és una denominació valenciana i també tortosina de les matraques que substitueixen les campanes en els oficis religiosos de dijous i divendres sant, i que és un mot ja recollit en la primera edició del Diccionari Fabra. De l'altra hi havia butza, que és el nom que reben al País Valencià i a les Illes Balears el conjunt de vísceres abdominals, i aquest no tenia entrada en el Diccionari Fabra, cosa que no va ser cap impediment, és clar, perquè Sanchis Guarner el posés com a exemple en la seva gramàtica. D'altra banda, al costat d'aquests noms comuns, hem vist el topònim atzeneta, que té més d'un representant en la geografia valenciana, atzeneta del Maestrat, atzeneta d'Albaida, i atzúbia, que apareix escrit amb V i no amb B, que és com n'ha quedat fixada finalment la grafia en el nomenclàtor toponímic valencià de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i l'Institut Cartogràfic Valencià. Fins i tot empra com a exemple l'antropònim atzuara, que segons el Diccionari Català-Valencià-Balear és un llinatge existent a Castelló. I deixeu-me dir com a curiositat que és el cognom d'un important miniaturista del segle XV, Domènec Atzuara, del qual dona notícia en la seva obra Pintores medievales en València el canonge Josep Sanchis Civera, oncle de Sanchis Guarner, que el va educar quan aquest va quedar orfe en la infantesa i que és a qui està dedicada la gramàtica valenciana de 1950. És clar que, per atensar-nos al model lingüístic de Sanchis Guarner, és més significatiu que ens fixem en les seves tries lèxiques quan empra la llengua per a la formulació de la norma o per a la redacció de tipus expositiu. En la prosa didàctica de Sanchis Guarner, manllevant una denominació que ell mateix utilitza, no costa de trobar aquí i allà el recurs a paraules que marquen geolectalment el text i que n'identifiquen l'autor com a valencià.
Notem, per exemple, en la formulació de la següent norma, l'ús del verb oir, perfectament genuí i de llarga tradició medieval, el qual s'ha mantingut al País Valencià, però s'ha vist desplaçat per sentir en la resta dels territoris catalanoparlants, on només sobreviu en l'expressió fossilitzada oir missa, recollida específicament en l'entrada del Diccionari Fabra. Convé també mantindre el timbre de la O àtona, sense fer la U, segons sou a vegades en la pronúncia del poble quan va davant la síl·laba de la vocal tònica i esta és I. Cal dir que l'opció d'incloure en el redactat de la gramàtica valenciana mots que es poden considerar marcadors lèxics territorials no implica que Sanchis Guarner en faci un ús a ultrança ni que n'exclogui les alternances amb geosinònims que, des d'una perspectiva pancatalana, es consideren més neutres. Ho podem veure a través de la comparació de les dues normes següents. Convé que la O mantinga el seu timbre quan forme diftong amb U següent, evitant l'exageració de la seva obertura que fan a la vall de Novelda, on apleguen a pronunciar-la a velar. Generalment, la S valenciana es palatalitza un poc, però cal no exagerar aquesta tendència i evitar la seva palatalització total que fan a l'Horta d'Alacant, on arriben a pronunciar ulls, anys, etc. Notem l'alternança entre el mot arribar, que es pot considerar que respon a un ús lingüístic neutre, i el mot aplegar, marcat territorialment, atès que amb el sentit de arribar, que cal dir que és recollit pel Diccionari Fabra, només s'utilitza al País Valencià, amb una tradició, però, que remunta als clàssics medievals com el Curial, el Tirant i l'Espill. En ocasions, aquesta convivència entre geosinònims pot ser utilitzada per Sanchis Guarner com un recurs estilístic que li permet d'evitar repeticions. És així en aquest fragment del capítol introductori de la gramàtica valenciana. El parlar romànic dels mossàrabs i moros llatinats, denominat algemia pels autors musulmans, resultava, segons Menéndez Pidal, bastant semblant en totes les regions de la península ibèrica. L'algemia dels mossàrabs valencians era pareguda a la dels de Toledo i venia a ser molt similar als antics dialectes aragonès i lleonès i a la llengua gallega i portuguesa i al parlar dels andalusos d'abans de la Reconquesta, i en canvi es diferenciava molt del valencià actual. Observem la convivència a curta distància de tres adjectius de valor semàntic equivalent: el cultisme similar, pres del llatí similare, i els geosinònims semblant, àmpliament documentat en català antic i inclòs en el Diccionari Fabra, i paregut, sense tradició medieval i absent del Diccionari Fabra, els quals provenen respectivament del participi present i del participi passat dels verbs patrimonials semblar i parèixer, tots dos amb entrada en el Diccionari Fabra, que conviuen en català antic amb usos propers però no coincidents i que, amb el temps, van passar a ser quasi sinònims i a distribuir-se desigualment en el territori per un procés de confluència semàntica, i semblar va esborrar parèixer del català central i septentrional, mentre que parèixer va afermar-se sense desplaçar del tot l'altre verb en valencià, en balear i en parlars nord-occidentals. Comtat i debatut, doncs, amb la gramàtica valenciana de 1950, Sanchis Guarner respon a la crida que el 1918 Fabra havia fet als valencians, la de ser els protagonistes de l'elaboració del propi model per a la llengua culta. Certament, Sanchis Guarner participa d'una manera molt significativa en l'elaboració d'aquest model, sense oblidar mai els dos pilars que sustenten la doctrina fabrista, la depuració o descastellanització i l'enllaç amb els clàssics medievals. I el que li permet de tirar endavant d'una manera reeixida aquesta tasca, adaptant amb coherència el model normativitzador de Fabra a la realitat del País Valencià, és, d'una banda, el seu coneixement sòlid de la llengua antiga i, de l'altra, la familiaritat profunda que té amb les parles valencianes, cal que no oblidem la seva faceta de dialectòleg vinculada al projecte de l'Atlas Lingüístico de la Península Ibèrica i al Diccionari Català-Valencià-Balear.
En la meva intervenció he volgut exemplificar en els àmbits de la fonètica i del lèxic de quina manera Sanchis Guarner segueix i adapta la doctrina fabriana per a la normativització de la llengua, sigui d'una manera explícita, mitjançant la formulació de normes ortoèpiques, sigui d'una manera implícita a través del model de llengua que es desprèn dels seus usos lèxics en la redacció de la gramàtica valenciana. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a la professora Mar Massanell per la ponència tan detallada que ens ha fet i també crec que molt sucosa també pot servir de fet per després fer una sèrie de preguntes que molts de nosaltres es van fer també el dia que vam llegir la gramàtica i sobretot el dia que vam veure l'apartat de fonètica, fonamentalment, perquè és molt complet i crec que és un exemple de les coses ben fetes i de la modernor que d'alguna manera traspua en la gramàtica de Sanchis Guarner. La següent ponència va a càrrec del professor Jordi Ginebra i porta com a títol Sanchis Guarner i el fabrisme morfològic i sintàctic. Jordi Ginebra és catedràtic de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i també, com passava també en la professora Mar Massanell, és una persona molt adequada per a parlar del tema que ara després desenvoluparà. De fet, els seus àmbits de recerca són molt diversos, la sintaxi, la lexicografia, la psicologia, la fraseologia, la llengua estàndard, la història de la llengua, però fonamentalment jo destacaria una sèrie d'obres perquè ens ajudaran també a entendre per què és una persona adequada per a fer la ponència. En primer lloc, voldria destacar el seu llibre Llengua i política en el pensament d'Antoni Rovira i Virgili i Pompeu Fabra, Vida i obra, que va fer juntament amb Joan Solà, amb la qual cosa ja ens emmarca en la història de la llengua i sobretot en els coneixements que té de la figura de Pompeu Fabra, però per un altre costat també la seva tasca com a persona preocupada per la llengua des d'un àmbit, per exemple, de la sintaxi, com era en el seu diccionari d'ús dels verbs catalans, que va fer juntament amb Anna Montserrat, i també en el llibret que va treure sobre la norma normativa de l'Institut d'Estudis Catalans. I ho va fer com una mena de guia pràctica per als usuaris que d'alguna manera es trobaven amb una nova aportació gramatical de l'Institut dels Catalans i que ell va ser capaç de fer la reflexió i veure quines eren les diferències en relació amb la norma anterior, sobretot pensant en la norma de Fabra. Això l'aporta també a fer molta transferència de la llengua. De fet, ha sigut membre del Consell Consultiu del programa de la gramàtica catalana de l'Institut d'Estudis Catalans, però també m'agradaria destacar el fet que va ser designat per la Generalitat de Catalunya com a comissari de l'any Pompeu Fabra l'any 2018. Per tant, tots aquests són elements que d'alguna manera els veurem ara aprofitats en la seva exposició. Com vulguis, pots començar. Gràcies, em sent? Miro el temps. Gràcies per la presentació, gràcies per haver-me convidat a l'Acadèmia Valenciana. Sempre estic molt bé a València. En els anys 70, l'escriptor mallorquí Jaume Vidal Alcover parlava de les dificultats amb les quals es trobava l'escriptor que volia produir productes literaris en relació amb el model de llengua, i deia, sorgia, a més, el gremi dels correctors. Es deien, amb una petulància del tot sorprenent, correctors d'estil. Eren, en realitat, guardians que vetllaven pel manteniment de les ortodòxies fabristes. No coneixien la llengua
o no calia que la coneguessin. Bastava haver estudiat a fons una gramàtica fabrista i aplicar les seves regles insubornablement. No és, en aquest sentit, que parlem del fabrisme de Sanchis-Guarner. El fabrisme que Vidal Alcover critica és el que consisteix en la reproducció acrítica, mecànica i rígida de les normes de Fabra. I no és aquest, com dic, el fabrisme de Sanchis-Guarner. Ell mateix se'n va distanciar, en un moment em va dir fabrisme servil, bé, en un text que no estava pensat per publicar, que ho ha dit del pobre Carles Salvador, però això és... Bé, doncs quin és el fabrisme de Sanchis-Guarner? Doncs ja s'ha anat dient i jo aprofito, recolliré moltes de les coses que ha anat dient la professora Massanell. És el que es deriva, és molt clar, de la voluntat d'aplicar la proposta de Fabra de l'any 18. Aquest text que hem sentit, que és més extens, jo en llegeixo un tros final que diu: no es pretén, diu Fabra, supeditar cap varietat a una altra, simplement que cadascuna de les 3 grans regions de llengua catalana es realitzi una obra de depuració, de redreçament de la llengua. I llavors diu, si es fa això, ens trobaríem escrivint modalitats no pas molt diferents d'una sola llengua literària. És interessant la paraula regió de llengua catalana, que és la que utilitza Sanchis a la gramàtica. Doncs bé, aquest és el fabrisme de Sanchis-Guarner que aplica la gramàtica publicada l'any 50, que és un projecte que, pel que diuen els estudiosos, el va concebre molt aviat, és a dir, als anys 30. És a dir, el concep als anys 30, el realitza als anys 40, sobretot a la presó de Montolivet. Faig un parèntesi. No deixa de ser sorprenent de les circumstàncies en les quals ha viscut sovint la nostra cultura el fet següent. A començament dels anys 40, els 2 gramàtics més importants de la nostra llengua resulta que es troben escrivint gramàtiques. Un, Fabra, la que després seria la gramàtica pòstuma. L'altre, Sanchis, la que seria la gramàtica valenciana. Un, Fabra, a l'exili. L'altre, Sanchis, a la presó. No dic res més. Tanco parèntesi. Bé, si diem que Sanchis va concebre aquest projecte a començaments dels anys 30, de fet parlem dels inicis de la vida intel·lectual de Sanchis-Guarner, i per tant, en aquest sentit podríem dir que el fabrisme de Sanchis està lligat, està indissolublement vinculat al desvetllament de la seva consciència valencianista i a la voluntat de dignificar la llengua. I alhora a la seva formació com a lingüista. És a dir, a la consciència del valor de la lingüística com a ciència. Aquests són els 2 pilars fonamentals, que són pilars que trobem en Fabra i que trobem en Sanchis. És a dir, jo crec que podem dir que el fabrisme de Sanchis és un fabrisme innat. I aquest innatisme, i si em perdoneu l'expressió, és el que li dona, d'una banda, li dona seguretat. I aquesta seguretat és el que li dona llibertat. I això és el que expressen aquestes paraules que ell va escriure en una carta a Fuster l'any 49. El fabrisme, més que una doctrina, és una actitud. I també aquestes altres paraules de la mateixa carta, diu el dilema, que això té a veure amb el rigor. El dilema no ha estat en la nostra renaixença fabrisme o antifabrisme, sinó fabrisme o caos. Doncs bé, un cop dit això, també és evident que Fabra i Sanchis-Guarner són diferents en molts aspectes. Des dels interessos, com a investigadors universitaris,
fins a... Això bé, avui ha sortit i ahir també. Sanchis d'alguna manera participa de la fascinació, podríem dir, de mossèn Alcover per la diversitat dialectal, per la variació lingüística, pel lèxic popular, per les maneres de dir del que seria l'agre de la terra. És a dir, Sanchis és el coverià sense la desmesura i la sobreactuació de mossèn Alcover que el va conduir a posicions que van ser i són encara objecte fàcil de caricatura. És a dir, això Sanchis no ho té en absolut. Jo alguna vegada, em perdoneu una frivolitat, una petita frivolitat i un petit... Sí? No? Aquesta, no? Antoni Maria Alcover més Pompeu Fabra igual Manel Sanchis Guarner. Aquest seria un esquema, diguéssim, d'aquests per recordar. Bé, i hi ha altres punts. Per exemple, Sanchis no és fabrià en la teoria sintàctica, en la teoria gramatical. Bé, a part que seria molt difícil saber què vol dir exactament ser fabrià en la teoria sintàctica, però això ho deixo de banda. Sanchis parteix del que serien els plantejaments de l'escola espanyola, i això ja s'ha dit. El professor Ferrando va fer notar la petjada de Gili Gaia. Jo penso que també hi ha molta petjada de Lenz, de Rodolfo Lenz. Fixeu-vos que un dels capítols de la gramàtica, que és l'oració i les seves parts, és la traducció de La oración y sus partes, que és un llibre que havia publicat als anys 20, de Rodolfo Lenz, justament al Centro d'Estudis Històrics. Per tant, i a part del llibre, a veure, aquesta seria, per cert, una cosa que s'hauria de fer algun dia. És interessant perquè està ple de ressonàncies lenzenianes, la gramàtica de Sanchis. Vull dir, el concepte de verboide, etc. Bé, és igual, ara no puc... Bé, llavors... Què fa Sanchis Guarner a la gramàtica del 1950? Com he dit, aplica, així de senzill, el programa de Fabra. Això ja ho ha dit la professora Massanell, i jo aquesta aplicació la resumiria en 4 operacions. És molt senzill això, estic simplificant molt. 1. Examina la llengua parlada. 2. Examina la llengua antiga, els clàssics valencians. 3. Examina la posició de Fabra. Bé, això no formava part del programa de Fabra, això Fabra no ho havia dit, però és evident que ho havia de fer. I 4, intenta establir continuïtats i connexions. Jo no sé si aquestes paraules són les més adequades, de fet no m'acaben d'agradar. Convergències també podríem dir, però és una paraula que no m'agrada gens, sobretot des de fa uns anys. Però s'entén, no? Harmonies, això és el que... Connexions entre què? Doncs connexions, aquí no puc... És a dir, connexions entre 1 i 2, entre la llengua parlada i la llengua antiga, entre 2 i 3, la llengua antiga i la posició de Fabra, entre 3 i 1, és a dir, entre aquestes 3. Això és el que fa Sanchis a la gramàtica. I com a resultat, tot això el porta a el que serien 6 punts, que són els que teniu aquí. Tot això, insisteixo, és una simplificació, però a la qual em veig obligat perquè només tinc mitja hora per parlar. El porta a rebutjar els castellanismes. 2. Rebutjar els trets excessivament locals, sobretot si no tenen connexions. Acceptar trets locals si tenen connexions. D. Acceptar trets generals, encara que no tinguin connexions. Acceptar trets generals que tenen connexions. Això ho poso entre parèntesi perquè penso que és el que seria com el més evident i per tant potser que té menys interès que destaqui. I F, per escriure trets de la llengua clàssica. Doncs ara el que farem, el que em queda de temps, és exemplificar cada un d'aquests punts amb una dada o dues màxim, i ja està, i acabem. Abans, m'agradaria fer un petit comentari sobre les activitats o les operacions a les quals
m'he referit abans. Examina la llengua parlada. A veure, una de les característiques que tots els estudiosos, i avui ha sortit avui i ahir, destaquen de la gramàtica de Sanchis-Guarner és la seva atenció a la llengua parlada. Això, de fet, ja es va dir de Fabra. Quan Fabra irromp en el panorama dels anys 90 amb el grup de l'Avenç, també es va dir això, no? Fabra diu, ei, la llengua parlada, no la llengua aquesta floralesca del Renaixement, no, la llengua parlada. De fet, això és lògic en l'un i en l'altre per la seva formació. La lingüística contemporània dona prioritat a la llengua parlada, no? Ara, i això em sembla que és molt important, que suposo que s'entén, però jo crec que és molt important que ho tinguem al cap, perquè si no ens podem desorientar molt, no? Tant en l'un com en l'altre, la llengua parlada, és a dir, l'acostament a la llengua parlada no vol dir la reproducció mimètica, fotogràfica de la realitat. És a dir, en tots dos hi ha una selecció de la llengua parlada. Una selecció que va encaminada a bandejar els trets que potencien la dialectalització i la subordinació lingüística i mental i a realçar els trets que potencien les continuïtats, que dèiem, territorials i històriques i la dignificació de l'idioma. Per tant, llengua parlada sí, però no tota la llengua parlada. És a dir, són gramàtiques... L'activitat de tots dos és de gramàtic normatiu, això és molt important tenir-ho al cap. La descripció és una eina. Això també és... Bé, i de fet, ja que som a València, i que veig aquí el professor Ferrando, que fa poc ha tractat aquesta qüestió, aquest model, d'alguna manera, és el model que unes dècades abans havia propugnat Teodor Llorente. Teodor Llorente aproxima això al col·loquialisme, però no a la llengua vulgar, no a la llengua que tenim connotada com a vulgar i que ens fa sentir. I, per tant, recurs a la diasistematicitat, recurs a la connexió a tots els escriptors del domini lingüístic, dignificació de la llengua, aquest seria el model de Teodor Llorente, que després que Fabra l'elogia en algun moment, i jo crec que amb graus diferents tot això, i amb aplicacions diferents i amb resultats diferents, és el model també de Sanchis i de Fabra, no? Doncs bé, ara ja sí que sense més... Queda un quart. Rebutja els castellanismes sintàctics i morfològics. He triat un passatge, n'hauria pogut triar molts altres. Vull dir, alguns escriptors, per influència del castellà, substitueixen a vegades el relatiu compost al qual per la combinació al què, però aquesta és una pràctica dolenta que cal evitar en la nostra llengua. Així és incorrecte dir, us portava un regal amb el que volia obsequiar-vos, puix que s'ha de dir, us portava un regal amb el qual volia obsequiar-vos. Ja està. A vegades és més gràfic, més contundent, com aquí. L'adverbi castellà ahir, que sou a vegades parlant en valencià, cal expulsar-lo de la nostra llengua. És molt... Bé, més, punt B. Rebutja els trets excessivament locals, sobretot si no tenen connexions. Aquest seria el cas del present de subjuntiu en O, que a veure, des del punt... O sigui, el que hem de tenir al cap és el marc de referència. El marc de referència és la regió valenciana. En el context de la regió valenciana, aquests trets són trets localitzats en una zona molt específica. Per tant, es rebutgen. Perquè no estableixen connexions amb res. Ara que veig el Ramon i el professor Sistac, perdó, i la professora Masanell, ja veig el que em diran, no? Em diran, home, com pots dir que això no estableix connexions si són les formes de tot el nord occidental? Doncs d'acord, però és que això, en el marc de referències mentals del moment, no compta. I això té molt a veure justament amb el que ha explicat el professor Sistac abans, i no m'hi puc entretenir. Bé, aquí hi ha un error. B, això és el B, i això... no, som a B encara. A veure, si un tret no és viu a la regió valenciana
i sí a Catalunya, però no té l'aval dels clàssics ni de la tradició literària, llavors tampoc no el potencia. I aquest és un exemple, que és el cas dels possessius usats, diguem-ne, com a formes declinades del pronom davant de darrere preposició, que és un tret que trobem en el català del Principat. Tampoc sé quin abast té, jo no ho sabia Sanchis, tampoc ho sé jo, però sí que... I diu Sanchis, és una pràctica que no té vitalitat en el valencià, perdó, en el valencià parlat, ni era usual en els clàssics, per tant, no es potencia. C. Accepta trets locals si tenen connexions. Bé, la primera persona del present indicatiu dels verbs de la primera conjugació amb bo. És un tret molt local, també. Des del punt de vista de la descripció de la regió valenciana, això és local, és allí dalt, ho tenen a Morella, amb el Maestrat, etc. Ara, diu, també deuen ser admeses en la llengua literària. Fixeu-vos que no passava abans. Per què? Perquè aquestes formes estableixen aquesta convergència amb la forma escrita de les comarques del nord. O un altre exemple, les formes de l'imperfecte subjuntiu en vas, esis, jo cantàs, jo temes, també des del punt de vista de la descripció de la regió valenciana són formes molt localitzades, però ell diu, també deuen acceptar-se en la llengua literària, en la llengua escrita. Per què? Perquè, i això ho diu expressament, eren les que empraven normalment els autors valencians de l'època clàssica. Aquí tenim connexió històrica. Fixeu-vos, amb l'exemple d'abans era connexió territorial, convergència territorial, aquí és convergència històrica, aquest joc que és el que presideix tota l'activitat de Sanchis en la gramàtica. I un altre exemple, si voleu una mica anecdòtic, seria el del menys, que és la forma clàssica, que no és la forma viva, però sí en algunes zones. Això és molt bonic, com Sanchis sempre que vol proposar una forma clàssica, fa un exercici, clar, perquè ell coneix molt bé de capbussament, perdoneu, i on la troba l'agafa, encara que sigui, ei, això... Bé, D, accepta trets generals del valencià encara que no tinguin connexions. La forma general de la primera persona del present indicatiu dels verbs dels incubatius, patisc, és la forma general a la regió valenciana. General no vol dir universal, vol dir la més estesa. Bé, l'accepta, per què? Per aquest motiu. Tot i que no hi ha connexió a la dreta, a baix, teniu la forma del català central. No hi ha connexió, és diferent. Però, esclar, què passa? Que la forma del català central tampoc no és clàssica, per tant, tampoc no li agrada. Per tant, i la forma clàssica és patesc. Aquí no hi ha connexions, però és general. O un altre cas seria, jo diria, el cas del demostratiu simple. El demostratiu simple no hi ha connexió ni amb el nord, ni connexió amb els clàssics, tot i que hi ha un moment que diu, bueno, potser no i tal. Però és general, doncs, endavant. Una altra cosa és que sigui la que, però en aquest cas, i ara no m'hi vull entretenir, no és la que ell prioritza, però l'accepta en la llengua literària. Un altre tret, el però final, és un tret general de la valencià, però que no té connexió, almenys amb la llengua històrica, ni amb el català codificat per Fabra. Aquí sí que cito una mica in extenso. Quan una oració va coordinada amb l'anterior mitjançant la conjunció però o amb però, esta pot col·locar-se entre dues oracions. Això ja ho sabíem, això ho havia dit Fabra, això no és el que vull destacar. Al final, però també es pot posar darrere qualsevol de les paraules que componen la segona oració. I aquest és l'exemple que dona, diu, pren estos diners, no te'ls gastes tots, però... M'agrada molt a mi aquesta característica sintàctica i aquesta observació de Sanchis, primer perquè jo crec que és la primera vegada en la nostra gramàtica, en la història, que es descriu aquest fenomen. Jo crec que abans no l'havia descrit ningú.
I després tampoc no gaire. I després per una altra raó, perquè aquest tret és molt característic també del Camp de Tarragona, que és on jo visc, que és de parlar oriental. I quan ho vaig llegir en Sanchis, que bonic això, no? I, per tant, fixeu-vos, la gramàtica de Sanchis també estableix, també ajuda a enfortir el sentiment de comunitat lingüística quan presenta un tret que ell el dona com a valencià o com a principalment valencià i resulta que un que viu per allí doncs també i en canvi a Barcelona no es diu això, a Tarragona sí però a Barcelona no, és interessant. Bé, excepte trets generals que tenen connexions. Bé, això, doncs, aquest exemple és molt clar, no? El plural nasal dels antics proparoxitos llatins és la forma clàssica i és la forma més estesa a tota la regió valenciana, doncs bé, perquè... o l'homòrf ui de l'adverbi de temps que ve d'odie, no? I, finalment, prescriu trets de la llengua clàssica. Aquí sí que m'entretindré una mica més perquè vull fer notar fins a quin punt Sanchis aplica el programa de Fabra. És a dir, ell, tot això que diu és resultat de la seva recerca. No ho diu perquè ho hagi dit Fabra. Ell investiga els clàssics valencians i troba tot això, perquè fixeu-vos, quasi, diu, en la llengua literària cal emprar la forma quasi, que és la clàssica. És la clàssica perquè ell ho sap, perquè ho ha estudiat, no perquè li hagi dit Fabra, ni el seu tiet, ni... Bastant, encara que tinga poca vitalitat ui al País Valencià, deu emprar-se en la llengua culta que és forma clàssica. Llur, en la llengua literària és molt convenient que els escriptors usen la forma clàssica llur, forma clàssica. Sengles, encara que en l'actualitat s'hagi perdut en la llengua parlada, convé usar-lo normalment en la literària que és forma clàssica. Sempre forma clàssica. Ambdós, actualment ha perdut vitalitat aquesta forma, però convé emprar-la amb regularitat en la llengua literària per tal com és forma clàssica. Els escriptors valencians a l'època clàssica, àduc els de la Renaixença, han emprat amb tota regularitat la preposició amb. Adverbis en ment. El procediment castellà de reduir adjectiu al primer dels adverbis en ment consecutius no és correcte en la nostra llengua car devem seguir la pauta dels clàssics. I hauria pogut triar molts altres trets, no és que on insisteix aquesta idea de la classicitat. I l'últim cas que dono, el D, introductor de subordinades d'infinitiu. Ara m'estendré una mica més perquè em sembla que aquí Sanchis fa una operació, una petita operació mestra que jo crec que hauria pogut fer Fabra, és molt de l'estil de Fabra, que sense dir res fa bastant. Fabra, el tractament que fa Fabra d'això, a la gramàtica, és molt sobri, vull dir, es limita a dir que les subordinades d'infinitiu, quan són complement directe, es poden introduir amb D, i el que fa és donar una llista de verbs i uns quants exemples, que en Netrià diu, li han promès de fer-ho tot seguit. Es veu bé, no? Que això podríem dir, li han promès fer-ho tot seguit, no? Hi ha la doble possibilitat. Han decidit d'anar-hi demà, han decidit anar-hi demà. Ja han resolt no escriure-li més. Han resolt de no escriure-li més, no? M'han ofert de venir a ajudar-nos. M'han ofert venir a ajudar-nos. Això és el que fa Fabra. Jo tinc la hipòtesi, però això és clar, que Fabra, encara que ell dona la doble possibilitat, ell preferia, per la llengua literària, que es fes servir la preposició. Jo parteixo d'aquesta hipòtesi, que la podeu discutir o no. I penso que Sanchis Guarner també ho pensava, això. És a dir, també pensava que Fabra preferia la presència de la preposició i que ell també preferia la presència de la preposició. Ahir, no sé si us hi vau ficar, suposo no, en els dietaris que ens va ensenyar, deia, em proposo de consignar-hi,
text amb la preposició. Doncs bé, què fa Sanchis en relació amb això? Sense dir res. Agafa la llista de Fabra i afegeix 5 verbs més. Aquí teniu la llista de Fabra amb els verbs en verb que afegeix casualment, els 5 verbs que afegeix, i ja també n'hi havia algun, són verbs que no admeten l'omissió de la preposició. És a dir, fixa aquí, això són exemples d'ell. Acabar un treball, acabar de fer un treball, però acabar de fer un treball no. Amenaçar els delinqüents, amenaçar de castigar els delinqüents, però amenaçar de castigar els delinqüents no. Assajar el conreu intensiu, assajar de conrear intensivament, assajar conrear... No! Concloure un pacte, concloure de fer un pacte, concloure... No! És a dir, jo crec que Sanchis fa notar, diguem-ne, el caràcter estructural de la presència del de, i per tant relaciona la presència de la partícula amb el que diríem un requeriment del sistema, i això, lògicament, afavoreix de manera implícita la prioritat de l'alternativa preposicional. A mi em sembla això, insisteixo, tot això partint de la hipòtesi d'aquestes preferències que he dit, em sembla una petita jugada mestra. I a més ho fa sense dir res. No hi ha discurs, només dona els exemples. Ho trobo genial. Bé, acabo, perquè em queda 2 minuts. També dient-ho d'una manera una mica col·loquial, jo crec que la gramàtica de Sanchis-Guarner és una gramàtica 100% fabriana. No hi ha res més a dir. També és cert que el fabrisme és en part una qüestió de percepció. És a dir, jo veig la gramàtica, i aquí hauríem de fer moltes matisacions però no tenim temps, molt més fabriana del que la van veure en el seu moment Joan Fuster o Josep Giner, sobretot perquè hi veia massa concessions al parlar rústic, i del que la va veure quan es va publicar fins i tot el mateix Sanchis-Guarner i sobretot després. Segurament el que passa és que avui estem molt més acostumats a parlar de variació en l'estàndard, del caràcter no monolític de la llengua literària, del polimorfisme, molt més que fa unes dècades. I això és el que, almenys a mi, una lectura seguida de la gramàtica així ràpida, que a vegades s'han de fer, encara que la impressió que em fa és que justament la gramàtica de Sanchis-Guarner està en aquesta línia d'ara nostra, que és la línia de això, la línia de la nova gramàtica de l'institut, etc. És a dir, de prescriure però justificant-se molt en la descripció, de presentar la llengua això com és, d'una manera, de tenir una actitud positiva davant de la variació, davant de la diversitat. Això és la gramàtica de Sanchis-Guarner. Però això, i per això crec que és 100% fabriana, però això en els difícils i complexos anys 50, doncs era una altra història, simplement això. Bé, i ara sí que acabo. L'any 2003, en el marc del segon Congrés Internacional La Lingüística de Pompeu Fabra, Joan Solà va presentar el projecte, llavors en curs, de les obres completes de Pompeu Fabra. Va ser una sessió plena d'interès. En el torn de preguntes i intervencions del públic, el professor Antoni Ferrando, no sé si ell se'n recordarà, va fer la proposta següent, que s'edités com a apèndix a aquestes obres completes la gramàtica valenciana de Manel Sanchis-Guarner. En aquell moment, aquesta proposta, que tothom va aplaudir, a mi em va semblar, tot i així, més bonica i brillant i, diguem-ne, més patriòtica que, en el fons, justificada. Però avui, després d'haver estudiat una mica més la gramàtica de Sanchis-Guarner, no penso el mateix. I ja està, no cal que digui res més. Gràcies.
Aquí tenim... Bé, moltes gràcies, Jordi. Ara començarem el que és el col·loqui o d'alguna manera preguntes que vulgueu fer. Jo me'n quedaria un poc en la idea que has aportat al final, que de fet jo també l'havia apuntat instants abans d'intervindre vosaltres, i és el caràcter modern de la gramàtica des d'ulls de l'actualitat. És veritat que quan Sánchez Guarner va publicar la seva gramàtica, era una gramàtica que d'alguna manera intentava ajustar-se i solucionar problemes que tenien els escriptors en el sentit de diferents ideologies al voltant del model lingüístic, però també és veritat que ho va fer en un període que les gramàtiques o els gramàtics intentaven sobretot prescriure. I clar, això ho hem heretat durant molts anys nosaltres també, i sempre d'alguna manera buscàvem que, sobretot per raons sociolingüístiques, buscàvem que la gent escrivira correctament, d'acord amb la prescripció, i un poc vam deixar de banda les possibilitats que té una llengua pel que fa a l'ús de diferents registres. I crec que la gramàtica de Sánchez Guarner, com heu comentat els dos, en la mesura que és descriptiva i que ens aporta molta informació dels diferents registres, és una gramàtica moderna. Moderna en el sentit també que, com ho és també, per exemple, la gramàtica de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua o la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans. És a dir, una gramàtica que en la seva època aportava ja moltíssimes coses, però que actualment és completament necessària en el sentit que la complexitat de gèneres actualment és molt més gran. I crec que això podria ser també ara un tema que podria d'alguna manera el col·loqui començar en aquesta reflexió. No sé si voleu intervindre vosaltres o algú vol dir alguna cosa sobre això. Bé, això és un dels temes que es pot aportar, però vaja que pot aportar-ne molts més. Sí, digues. Primer de tot, agrair la invitació a la resta de professorat a les jornades. Jo sóc un humil professor d'institut i estic aprenent molt. I mentre estava el professor Ginebra fent la seva exposició sobre sintaxi, m'ha creat un dubte. Ho sé moltíssim, professor. I és que quan ha explicat l'ús del complement directe davant d'infinitiu precedit de la preposició de, m'ha entrat el dubte de saber si aquest complement directe passa a denominar-se complement de règim verbal o complement preposicional i deixa de ser en aquest moment complement directe, perquè, clar, jo me fixo en coses pràctiques que després l'alumnat em demanarà i necessito una explicació perquè, si no, després no sé com explicar-lo en el dia a dia. Gràcies. A veure, la resposta seria tècnicament complexa, i ara no és el moment, però de cara a la pràctica jo sí que et diria una resposta molt concreta, i és que jo penso que en l'ensenyament l'hem de considerar complement de règim preposicional. Els que són obligatoris. És a dir, em proposo de fer un disbarat, això és complement directe. Per què? Perquè també pots dir, em proposo fer un disbarat. Però acabo de recollir la cuina, seria preposicional, seria règim verbal, perquè no puc dir acabo recollir la cuina. Ho veus o no? O sigui, això és molt clar, i jo en l'ensenyament, a secundària i fins i tot a la universitat, si no hi ha cursos superiors, ensenyaria això. Si em permets completar la informació, perquè... L'altra cosa és que puguem discutir, després, què volia fer... No, bé, jo aquest problema me l'he trobat a classe perquè de fet també he d'explicar coses d'aixes, no? I de fet l'explicació que ha donat Jordi és molt coherent, evidentment, perquè en un cas és un règim preposicional que has d'acabar,
però és que en l'altre cas no és un règim preposicional. La preposició de no actua com una preposició, la preposició de actua com un nexe, és com un què. L'infinitiu no porta cap nexe, perquè l'infinitiu, pel fet de ser una forma no personal, no necessita un nexe, però pot portar un nexe de manera optativa, que seria el de. El de no és una preposició, per això tu pots eliminar-la, d'acord? I fins i tot quan tu vols pronominalitzar això, ho pronominalitzes a través del o, que és el pronom propi d'una subordinada de complement directe. Per tant, aquest és una cosa que, de fet, la majoria de la gent jove ja no utilitza. És un recurs que té la llengua clàssica i encara es manté en italià i en francès, però que a efectes sintàctics no té un valor d'habilitar l'element que ve després com a un règim preposicional. Però cal alertar perquè, tal com ha dit Ginebra, Sánchez-Guarner fa trampa, perquè barreja verbs. Barreja verbs amb un règim preposicional de D, amb verbs que no tenen un règim preposicional de, que són transitius. Aquesta és l'explicació, en realitat. D'acord? Aquests 3 o 4 verbs que he afegit, que l'he explicat així, com d'alguna manera que amagaven que això suggeria que el de podia ser obligatori, és una trampa que fa, d'alguna manera. Però és una trampa molt Sí, clar, perquè el que volia és que la gent em posarà el de. Clar. Perquè et posa fins i tot el mateix tipus de complement. Sí. Vinga, més qüestions? Gràcies. No, sobre la descripció i la prescripció de la pronúncia, que la doctora Massanell n'ha parlat i n'ha parlat molt bé, a més. Només volia fer veure una cosa que segurament s'ha dit, però insistir-hi, i és que la intenció de Sánchez-Guarner és una intenció real de descripció fonètica i fonològica, mentre que a Fabra, efectivament s'ha dit que la gramàtica del 18 apareix l'any després del diccionari ortogràfic, tot i que hi ha indicacions que certament són ortoèpiques, apareixen dins un entorn en què l'objectiu és la forma gràfica. I aleshores diu, fixeu-vos que pronunciem així, no sé què, per escriure de tal manera. És a dir, que la intenció no és la mateixa. I sobre aquell fragment que a mi també m'ha cridat sempre l'atenció, i ja em sembla que 3 vegades n'he parlat, allò de l'ensordiment de les africades postalveolars o prepalatals, que diu això s'ha d'evitar, i després diu i a València tal, i ja no sabem si a València s'ha d'evitar o no s'ha d'evitar. Quan es fa prescripció, les fonts sempre són o les referències a uns textos reverencials, clàssics en el nostre cas, i se n'ha parlat molt dels textos medievals, o bé la referència a uns usos socials que poden ser els d'una elit, i finalment la lògica del sistema. Esclar, Fabra sempre juga amb aquestes 3 coses, però quan ha de parlar de pronúncia no pot parlar de pronúncies clàssiques perquè o bé no les sap interpretar o simplement no en té registres. Aleshores aquí és quan es nota més l'ús dels altres 2 recursos. Per un costat, el seu grup de control, l'elit, que és l'elit de les persones educades, però del seu àmbit, i això sempre està molt marcat geogràficament. Per tant, ell no pot dir coses sobre què té prestigi i què no té prestigi en la parla dels valencians, perquè els té massa lluny. I en segon lloc, també es coneix molt aquesta necessitat de referir-se a la lògica i a l'estructura de la llengua, que això ho fa amb la pronúncia de la fricativa bilabial sonora. Diu, convindria tornar-hi. Per què? Perquè el sistema ens quedaria més equilibrat, no? Volia portar això perquè, clar, ja s'ha dit, Sánchez-Guarner està en un moment històric molt diferent quan fa descripció fonològica de quan la fa Fabra, que no ho podia fer d'altra manera, d'així com ho va fer. Una mica en el mateix sentit, cal tenir present una cosa.
en el moment que ara refem, retoquem o d'alguna manera amplifiquem les idees de Fabra és perquè ha canviat el nostre context comunicatiu d'una manera absolutament radical en un segle. Però entre la gramàtica del 18 de Fabra i la de Sanchis Guarner del 50, encara que fos redactada als anys 40, també hi ha un aspecte comunicatiu molt important, que és la ràdio. És l'aparició del primer gran mitjà de comunicació de masses. D'acord que el valencià en aquell moment, el català en general, no hi tenia pràcticament accés, però el context mental hi havia canviat des d'aquest punt de vista. L'ortoèpia tenia un sentit ja totalment diferent per això, pels canvis comunicatius que s'havien produït. Alguna intervenció més? Voleu afegir alguna cosa vosaltres? No? No, sí, però no. Sí, que la tenia apuntada i me l'ha deixat de dir. Quan he parlat de les diferències entre Sanchis i... una cosa que no té Sanchis i que es distingeix també és que Sanchis no té mai aquesta fredor expositiva i de Fabra, que de vegades ens agrada molt i a vegades no ens agrada gens, no? Vull dir, simplement això. Vull dir que en aquest sentit és més agraït llegir. Fabra moltes vegades dius, bueno, tio, què dius, no? Vull dir, digue'm alguna cosa, no? I Sanchis amb això és més agraït de llegir. Estem tots ja? Bé, doncs en aquest cas el que farem serà passar a la sessió següent, que seria la cloenda ja. Sí que he d'advertir una cosa, i és que el Joan Francesc Mirà no podrà assistir per raons de salut, però que en el seu lloc vindrà el fill de Sánchez Guarner, que és Manuel Sánchez Guarner Cabanilles. Per tant, d'alguna manera també estarem ben pagats de rebre-la també.